Estem supercontents de que este miracle que se va produir ja després d'ahir inaugurant la Fira Valenciana de la Música en la seva 8a edició continue, avui divendres 13 de novembre, amb professionals de l'àmbit musical vinguts de tota la Comunitat Valenciana i també de fora, amb permisos pertinents i totes les mesures de seguretat adients per a demostrar que la cultura és segura i que la cultura, com ahir deia el director de la Fira, és també la solució a les pandèmies. La cultura se reinventa cada dia i la cultura fa que les coses se puguen fer en condicions a cada vegada que se celebra algun acte cultural. I avui tenim l'honor de presentar una sessió d'unes jornades que van començar també l'any passat a la Fira Trobam, que tracten de vincular la música i el turisme. Com bé sabeu, el turisme és un dels grans motors productius, econòmics del nostre territori i la música també ho és. Des de fa uns anys hi ha moltes iniciatives musicals per tot arreu del món que intenten fer de la música un reclam turístic que aporte riquesa, valors als territoris d'una manera com generant valors, valors socials, valors culturals, etc. M'estic enrotllant una miqueta massa, m'estic ficant un poc nerviós, disculpeu, però les jornades TIM estan organitzades per l'Associació de Promotors Musicals de la Comunitat Valenciana en col·laboració amb la Fira i amb Turisme de Comunitat Valenciana, i la sessió d'avui està protagonitzada per una sèrie de protagonistes de projectes musicals, projectes singulars, més ben dit, que fan de la música i d'altres valors que van associats un reclam turístic per a que la gent vinga. Un reclam turístic que moltes vegades va més enllà de la música i fa ús d'altres valors com són la sostenibilitat, com són el paisatge cultural o com puguen ser també la poesia, les arts escèniques o altres disciplines creatives. Amàlia Garrigós, la periodista cultural que tots coneixeu, serà l'encarregada de conduir aquestes presentacions i aquests debats. Esperem que vos resulten interessants, inspiradores aquestes presentacions perquè ja hem estat preparant-les amb molta cura i també veure així 6 protagonistes que estan empentant i fent dels seus festivals llocs interessants de generació cultural és per a nosaltres un gran honor. Només dir-vos també que la ponent Begoña Puertolas no ha pogut vindre per motius personals, va tindre un percàs familiar greu fa uns dies i és l'única que s'ha caigut del cartell, la resta estan tots. Moltes gràcies i que disfruteu. Espera, vaig a passar. Desinfectem contra la cara. Hola, bon dia. En primer lloc, jo voldria agrair a l'organització del Trobam l'esforç enorme que estan fent cada dia. Cada dia han d'improvisar, diguem-ho així, en la programació, han de buscar solucions imaginatives i ser resolutius en una situació com la de crisi sanitària que estem vivint ara. I és molt d'agrair que una fira musical, la Fira Valenciana de la Música, continuï celebrant-se després de 8 anys. Ja és un referent per al sector i en aquest sentit és molt interessant la taula d'avui. Cada un dels integrants de la taula farà un pitching, explicareu cadascú de vosaltres el què, el com, el quan, on, per què, en uns 10 minuts com a màxim cadascú i després ja interactuarem una miqueta perquè és molt interessant portar a terme projectes singulars que vagin més enllà de la música en este marc del turisme i la indústria musical que va néixer d'un conveni de col·laboració amb Turisme Comunitat Valenciana i també l'Associació de Promotors Musicals Música Pro CV o Música Pro Comunitat Valenciana. L'activitat compta també amb la col·laboració de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies perquè realment són els municipis, les localitats on es treballa la proximitat i és on trobem la singularitat en les propostes musicals.
Y participen Jorge Sanz II, director del Festival Besos y Siberia en la Cabeza de Valencia, Estefanía Pérez, directora d'Art al Vida Festival, Vilanova i la Geltrú, també Imma Benito, tècnica de cultura de l'Ajuntament de Castelló, que parlarà del Festival Arrancapins. David Franco, director de Lunáticos, Festival de la Luna Llena a Huelva. Encarni Mifsud, que és regidora de Cultura del Festival Sete Sol, Sete Lunes a Tavernes de la Valldigna. Juanjo Clausell, director artístic de la Mar de Cultures. I Sergi Alejos, director de l'Associació Cultural i Mediambiental Arrels de Xilxils. Doncs això, cadascú de vosaltres farà la seva intervenció, màxim 10 minuts, i comencem per Jorge Sanz II, director del Festival Besos y Siberia en la Cabeza. Endavant. ¿Ahora mejor? Sí. Vale. Pues nada, muchas gracias Amalia por la presentación, muchísimas gracias a Trovan por el esfuerzo que está realizando para llevar a cabo esta edición tan complicada. Yo soy Jorge Sanz II, vengo a presentar un par de proyectos que están bastante relacionados entre ellos, vamos, el uno no vive sin el otro. Uno sería el Festival Besos, cuyas siglas son Valencia Escena Sostenible, que realizamos en Valencia, y el otro es Siberia en la Cabeza, que es una consultoría, asesoría para realizar eventos más sostenibles. Wow. Ahora que poner... Voy a poner un vídeo muy rápido, dura 1 minuto y pico, el resumen de la edición de 2018 del Festival Besos, que es la última que hemos realizado, y luego os explico un poquillo más en qué consiste. Esto debería tener sonido. A ver. ¿Va con sonido? El festival, creo que se ve bastante bien un poco en qué consiste. De todas formas, paso a explicaroslo. El Festival Besos nace hace 5 años en colaboración con el otro fundador, que se llama Jorge Ros, y mía. Ambos venimos de la promoción de conciertos, somos promotores musicales, y en un momento dado los dos, que bueno, pues también aparte de la parte musical tenemos pues cierta sensibilidad por el tema de la sostenibilidad, decidimos crear un festival cultural, musical y sostenible. La idea del Festival Besos no es que sea un festival de música donde haya algo de sostenibilidad o medidas sostenibles, sino que ni que tampoco sea un festival sostenible donde haya música, es un 50%. Entonces tiene como 3 patas importantes. Por un lado la parte cultural, donde la música es máxima predominante, pero también cada año intentamos meternos en algún otro área cultural. El primer año hicimos teatro, hemos hecho exposiciones, hemos hecho performance, hemos hecho proyección de documentales. Entonces cada año tocamos, aparte de la música, otros sectores culturales. Luego la parte de sostenibilidad se centra en una programación profesional con talleres, charlas y debates durante todo el festival, donde cada año intentamos centrarnos sobre todo en un tema concreto. Puede ser medio ambiente,
En la edición esta de 2018 que os he puesto el vídeo nos centramos en moda sostenible, entonces además de una charla sobre moda sostenible realizamos un market de moda sostenible. Y la tercera pata, digamos, del festival sería la gastronomía. Apostamos por la gastronomía local y de kilómetro cero. Entonces todos los productos que se consumen para comer en el festival y de venta directa son de kilómetro cero, de proximidad. Habría una cuarta pata, que no es como tal, pero sí que sería como otra parte del festival, que es la parte de Besets, que es como la programación infantil, ¿no? para los niños, que la centramos sobre todo en las mañanas y hacemos conciertos infantiles y algún otro taller o charla para los críos, ¿vale? ¿Cómo hacemos que el festival sea sostenible? Porque la importancia, o sea, la idea del festival es transmitir esta problemática del cambio climático o de la preservación del medio ambiente o de cómo ser sostenibles en general en la vida, ya no solo en el medio ambiente, a través del ocio. Entonces, ¿cómo lo hacemos? Aparte de las medidas básicas, como puede ser el uso de vasos reciclables, contenedores de reciclaje, etcétera, medidas básicas que ya hoy la gran mayoría de festivales lo tienen implementado. Bueno, pues también apostamos por eso, por el kilómetro cero, la potenciación de que todos los proveedores o la mayoría de proveedores y artistas y gente que participa en el festival sea de la Comunidad Valenciana o de la provincia de Valencia. Diría que el 95% de los participantes son de la Comunidad Valenciana. También promovemos el uso de transporte público, bicicletas y autobuses sobre todo. De hecho, tenemos un convenio con la MT de Valencia, donde las líneas que pasan cerca del festival, dentro hacemos actuaciones musicales. Entonces, un poco dinamizamos ese viaje hasta el festival. Y luego también realizamos el cálculo de la huella de carbono del festival. Y esto digamos que lo compensamos mediante una reforestación con semillas que se plantan en el propio festival, que es la foto que está ahí a la izquierda. Entonces, digamos que cerramos ese círculo, ¿no? En el festival se plantan una serie de semillas que crecen para luego, en la primavera del año siguiente, plantarlos. Normalmente lo hacemos en Agullent, pero bueno, es cómo nosotros compensamos el impacto de la huella de carbono. Luego tenemos otra vía que estamos empezando a desarrollar, que es la de EcoArtist, donde lanzamos una convocatoria a nivel nacional para buscar artistas que combinen cultura y sostenibilidad en sus obras de arte. Buscábamos 3 finalistas en la primera edición, recibimos 77 propuestas, que la verdad es que nos pareció alucinante porque pensábamos recibir 20, 25 o 30. Y probablemente el 90% de las obras que recibimos nos hubiera encantado tenerlas en el festival. Fue tan apabullante lo que recibimos en cuanto a ideas que la siguiente edición que vamos a hacer de EcoArtist vamos a premiar a 10 finalistas, y la idea no es solo que expongan sus obras en el marco del festival, sino que también lo expongan en la propia ciudad de Valencia durante aproximadamente una semana, para convertir un poco el festival en una semana de festival. Porque había obras, por ejemplo, una que se exponía dentro del agua del mar, otra que era una escultura de hielo que se iba deshaciendo, o sea, había cosas muy, muy, muy interesantes. Esta convocatoria saldrá en breve. Bueno, no lo he comentado, el festival ha tenido 3 ediciones hasta la fecha, la cuarta se iba a realizar ahora en mayo de este año, lógicamente pues no se ha podido realizar. La pasamos a septiembre, tampoco en septiembre ha podido ser, entonces ya vamos directamente a la edición de 2021, que será en octubre probablemente. A raíz del Festival Besos y de todas las medidas que implementamos en el festival, surgen 2 proyectos paralelos. Uno sería Mini Besos, que sería realizar este festival en otros ayuntamientos, en otros pueblos, otras ciudades, jornadas de un día, porque el festival dura 2-3 días según la edición, y esto sería jornadas de un día en un ayuntamiento, con un par de conciertos, una charla, un formato muy reducido. Y de aquí también surge la idea de la consultoría de eventos sostenibles. Y entonces de aquí surge la idea de Siberia en la Cabeza, que es el otro proyecto. Siberia en la Cabeza es una consultoría, asesoría de cómo conseguir que los eventos y los festivales sean más sostenibles. Por un lado, directamente trabajamos con gente, con organizadores que su festival aún no es sostenible y quiere empezar a que lo sea, o que ya lo son, pero quieren mejorar algunas facetas de la sostenibilidad. Ahí hay una serie de servicios que ofrecemos, pues bueno, el primero y lógico, convertir un evento más sostenible. Asesoramos, como ya he comentado, para que lo sean más. Participamos en charlas y debates. Luego creamos contenidos educativos para trabajar en colegios, porque creemos
creemos que la educación es base importantísima para que desde enanos entiendan que hay que ser sostenible. También realizamos auditorías e informes para ayuntamientos, ya de manera más profesional, para ver que si los eventos que se están realizando en los ayuntamientos o en los municipios son sostenibles, cómo pueden ser más sostenibles. Organizamos encuentros y diálogos para tratar estos temas. Luego, en la siguiente diapositiva explico un poquillo mejor esto. Somos también un medio de comunicación. Lo que nos gusta es transmitir y compartir lo que la gente del sector está realizando. Realizamos entrevistas, compartimos noticias de festivales que se dedican también a esto. Y luego, bueno, calculamos la huella de carbono de los eventos y también funcionamos como medio de comunicación en cuanto a que trabajamos y asesoramos cómo transmitir estos valores, porque una cosa es que tu festival sea sostenible y que tú internamente lo sepas. Igual se ha acabado la batería. No sé si es la batería. Sí, porque ha puesto bloqueado. Bueno, yo sigo mientras sigo. Estaba en la parte de... Vale, en la comunicación. Intentamos eso, que el festival transmita lo que realmente estás haciendo para que el público y la gente que va al festival sepa lo que estás haciendo, más allá de lo que vea. Y entonces nos gusta ser muy transparentes y muy realistas. Entonces, creemos que hay que explicar exactamente las cosas que se están haciendo, ni más ni menos. Y luego tenemos una última línea, que era la de investigación, porque pensamos que la sostenibilidad en eventos y en festivales es una mejora continua. Entonces, cada año, cada mes, podemos decir, surgen nuevas líneas de pensamiento o de cómo mejorar las cosas. Por ejemplo, ahora se está haciendo mucho hincapié, bueno, en muchísimas cosas, pero por ejemplo, se está haciendo mucho hincapié en cómo hacer los campings más sostenibles, que es como una parte de los festivales un poco ahí olvidada y que algunos festivales ya están trabajando mucho en ello. Pero bueno, ¿qué hacer con esas tiendas que se quedan ahí abandonadas? ¿Qué hacer con la gestión de residuos de los campings? Luego también los propios proveedores y vendedores de comida de los festivales, ¿qué hacen con toda la comida, el excedente que les sobra? ¿Cómo dan ese producto para que no se use tanto plástico? Por ahí hay bastantes líneas de investigación que vamos un poco añadiendo a nuestro catálogo, ¿vale? Y la última diapositiva era simplemente explicar un poquito los proyectos que estamos llevando a cabo, aparte del propio asesoramiento de eventos en sí, que bueno, estamos creando una red transversal y sostenible de todos los agentes que se dedican a la sostenibilidad para eventos, ya no solo pues, gente que se dedica a medio ambiente, sino pues, proveedores, ponentes, investigadores, para crear una red, digamos, de contacto. También estamos creando una revista digital para poner en marcha todo, o sea, para exponer todo esto que comentaba de... Genial, ahí, gracias. Ahí está. Una revista digital para mostrar todo lo que ponemos en la web en cuanto a entrevistas y artículos para tenerlo recolectado en un sitio. Estamos empezando a trabajar el asesoramiento de festivales urbanos en Valencia. Esto ya de cara a 2021 o 2022, ya veremos. Tenemos algún convenio con algún festival. También estamos empezando a trabajar directamente con marcas para cuando vayan a trabajar a festivales, trabajar su imagen de marca, dónde y cómo posicionarse y cómo hacer que sean más sostenibles en cuanto al impacto en el festival. Porque no es lo mismo llegar a un sitio y ver una carpa blanca con la barra metálica, bueno, la que todos tenemos en mente, que cuidar un poco eso. Se puede hacer y mejoramos en todos los aspectos. Y nada, los últimos dos temas, conciertos en entornos rurales, es una iniciativa que estamos empezando a valorar para cuando se pueda salir un poco de los entornos también de urbanos y irnos a entornos más rurales. Pueden ser montes, pueden ser fincas, etcétera. Y el último, vamos a crear un encuentro online con los artistas que os comentaba antes de la iniciativa EcoArtis, para que esas propuestas que nos mandaron, que no se queden ahí perdidas en el aire y que nos expliquen un poco en qué consiste su obra y qué es lo que pretenden con su obra y en qué están trabajando ahora mismo. Y un poquito eso sería la idea de los dos proyectos que estamos llevando a cabo. Ahí tenéis el contacto por si queréis darle un vistazo a ambos proyectos. Y ya está. Muchas gracias. Jorge Sansegundo, moltíssimes gràcies. Esta és el primer vídeo relacionat amb els projectes singulars que tenen a veure amb festivals i ja hem vist clarament quines són les qualitats diferenciadores del Festival Besos, on es conjuga la música, la cultura amb la sostenibilitat i molt destacable i se passa endavant organitzant EcoArtis.
segonet. Ho tenim ja? Ahí està. Ja ho tenim. Comentar que estos projectes de festivals singulars, diferenciadors clarament dels festivals més massificats i més uniformitzats, doncs estan dins de les jornades de turisme i música que ja van començar-se a fer l'any passat i que enguany es realitzaran la segona edició al Palau de les Arts, a l'Auditori, els dies 17 i 18 de desembre. Anirem informant. Endavant, Estefania. Muy bien, buenos días. Soy Estefania Pérez, soy la responsable de arte del Festival Vida en Vilanova i la Geltrú. Yo soy arquitecta de profesión y amante de la música. No me dedico a esto profesionalmente, al mundo de la promoción musical me refiero. Mi trabajo consiste en trabajo en un estudio de arquitectura, pero en el año 2014 contactan conmigo desde el Festival Vida con la iniciativa de vamos a trabajar conjuntamente un proyecto que relacione la música con el diseño de espacios. Y os voy a poner un poquito en antecedentes. El Festival Vida, como he dicho, se realiza en Vilanova i la Geltrú. Me está un poco grande esto. Y es una población costanera a una media hora de Barcelona, muy cerquita de Sitges, y es una población que cuando yo llegué me llamó muchísimo la atención la cantidad de asociaciones culturales que había. Y cada una de estas asociaciones hacían pues como pequeños festivales y tenían como mucha iniciativa. Una de estas entidades realizaba el Festival Faraday, que era un poco el germen del Vida. Es un festival que se realizó durante 10 años de forma no lucrativa, formaba parte de una de las actividades de esta asociación. Este festival tenía un poco los parámetros con los que nació el Vida y fue haciéndose grande año tras año, tras consolidarse a las 10 ediciones y de decidir parte de las personas que formaban este festival profesionalizarse y con esto nace un poquito el festival. La primera edición se realizó en el 2014. Supongo que lo conoceréis, la línea editorial un poco del festival conjuga grandes cabezas de cartel con grupos emergentes y tiene una línea de nombres medios muy potente, de internacionales y nacionales. Y al final mi trabajo consiste en generar un espacio agradable donde la gente entre, se olvide se abstraiga un poco de su vida, piense que ya está empezando el verano y que encuentre en este espacio un lugar donde sentirse muy a gusto, aparte de la excelente oferta musical. De hecho, me consta que mucha parte del público viene un poco por vivir esta experiencia global, no solo por tal nombre o tal nombre que hayan podido ver en otros festivales más grandes y tal, sino por vivir un poco esta experiencia. El festival se hace en la Masía en Cabañes, que es una masía del siglo XIX que pertenecía al pintor romántico Manuel de Cabañes, y este espacio se cedió al ayuntamiento hará unos años y ahora es un parque, ¿no?, donde la gente va a hacer barbacoas, pero que el Vida tiene esta concesión para realizar todos los años en la misma fecha este festival. Mi trabajo consiste básicamente en buscar un hilo conductor entre todos estos diferentes espacios, porque tenemos 5 escenarios, 2 grandes en una gran explanada y tenemos 3 escenarios más pequeñitos ocultos por el bosque. Y mi trabajo consiste un poco en eso, ¿no?, en ligar esta experiencia musical con la experiencia gastronómica, de diseño, queremos... Perdonadme, que es que esto se me cae todo el rato. De ligar un poco todo esto. Entonces, cada año generamos un concepto artístico que va desde toda la gráfica que vamos trabajando a lo largo del año hasta la experiencia un poco cuando el público entra en el festival. El director, Dani Poveda, le gusta mucho decir que tratamos a nuestro público como personas y no como unidades, y viene un poco por esto, ¿no?, porque buscamos cuidar cada detalle, desde el diseño de cada escenario, que va un poco, cada escenario va patrocinado por una marca, y buscamos ese nexo en común entre los grupos que van a tocar en ese escenario
la idiosincrasia un poco de la marca y la zona donde se va a ubicar. Por ejemplo, tenemos un escenario, como veis en el vídeo, que es este pequeño barco que está perdido en medio del bosque, donde cantan, pues eso, hay actuaciones de cantautores, grupos mucho más pequeños, conciertos más íntimos, que la verdad es que se genera un ambiente muy especial y para mí es el más mágico del festival, porque al atardecer, entre los pinos, se cuelan esos rayos de sol que generan esa atmósfera con la música, el espacio, la decoración tan mágica, ¿no? Y tan característica de nuestro festival. Luego tenemos este otro escenario que es La Cabana, que es un escenario más gamberro, que patrocina otra marca que tiene otro perfil y entonces nos adaptamos un poco a ellos. Buscamos que ese trabajo de patrocinadores y del propio diseño del festival, buscar las características comunes y trabajarlas conjuntamente para que el público cuando entra al festival no se sienta agredido, no sienta que las marcas quieren tener un logo muy grande con su color predominante, sino que entienden muy bien nuestro concepto de festival y nos dejan plantearles propuestas, trabajarlas conjuntamente para que todo quede muy armónico y sea un espacio que no te invade, ¿no? Que no sea invasivo y que tú sepas siempre que hay quien está detrás, porque nuestros festivales en España, pues la gran mayoría tenemos que trabajar con estas marcas que nos ayudan mucho y entonces nuestra idea es que todo quede totalmente integrado y que la gente viva esa experiencia de una forma muy tranquila, una experiencia muy hedonista, por decirlo de alguna forma. Moltes gràcies, Estefania Pérez. Ja coneixem la singularitat de vida al festival amb la nova edat del Llu, en un lloc fantàstic, la Masia de Cabanet. I crec que el següent projecte, que se centra a Castelló, es tracta del Festival de Arrancapins, també té aquesta peculiaritat, no?, d'un entorn natural bonic, d'estar en contacte amb la natura i de fer un festival de manera transversal per a un públic on pot anar tota la família unida, diguem-ho així. Imma Benito és la tècnica de cultura de l'Ajuntament de Castelló i quan vulguis, Imma, ens expliques un poc les singularitats d'Arrancapins. Infectem primer. Gràcies, company. Bon dia, jo soc Imma Benito, tècnica de gestió de l'Ajuntament de Castelló. Agrair a l'organització haver-nos convidat a poder parlar d'un festival prou menut que està començant ara, com és el Festival de Música Arrancapins. La meva intervenció serà breu i serà prou modesta, he de dir, perquè no havia de vindre jo, havia de vindre un company, però per motius diversos estic jo així. El primer que vull dir és que Arrancapins és un festival d'iniciativa municipal. A diferència de la resta, vam presentar el 2016 el primer cartell i volíem posar el Grau de Castelló dins del mapa dels festivals de la zona, però buscant des del principi alguna cosa que el diferenciara, que el fera especial. En aquest sentit també tenien molt clar que volien treballar molt poquet a poquet, en els peus en el terra i siguin molt realistes. Arrancapins té dues coses que el poden diferenciar dels festivals de l'entorn i que el fan singular. Per una banda és el lloc on es realitza, que és el Pinar del Grau, un lloc molt emblemàtic que té una connexió molt especial també amb els castellonencs i que dins d'aquest entorn de pins es buscava dinamitzar cultural i musicalment el parc, però també buscant un desenvolupament sostenible cap a la música també. Ens va parèixer que era un lloc ideal, un lloc idoni també per la concentració de gent que té en els mesos d'estiu, per als turistes tant locals com de fora, que podien gaudir d'un festival diferent. L'altra cosa que el diferencia és la programació que ofereix respecte a altres festivals de la zona. Des d'un principi vam apostar per una línia artística programant les tendències actuals del rock i les seues fusions amb altres estils. Dins del cartell vam intentar sempre programar formacions que siguin emergents a nivell nacional, també altres emergents a nivell de comunitat
però també intentem potenciar les formacions emergents locals. Aquesta cohesió o coherència estilística s'ha anat desenvolupant sobretot a partir de les 3 últimes edicions. La primera edició, que va ser quan van néixer, va ser molt més eclèctica, però sí que ens va ajudar ja a reforçar-nos en la idea de que volíem crear un festival de música de rock de qualitat. Una qüestió que també tenien molt clara des de l'inici és que volien reivindicar el paper de la dona en el cartell, fer un festival en perspectiva de gènere. En la primera edició, de fet, ja van tindre un 30% de presència femenina, que va baixar a la segona i tercera, però ja en la quarta edició va tornar a tindre un 30% i en l'edició de 2020, si l'haguem pogut realitzar, que la van suspendre pel Covid, la idea era incrementar més la presència femenina. Ens semblava important aquesta qüestió. Una qüestió també que intentem molt cuidar des del cartell és proposar una programació que n'hi hagi 2 caps de cartell que siguin referents en els circuits nacionals de les últimes dècades, però també formacions emergents de la Comunitat Valenciana i bandes locals. Este cartell un poquet intergeneracional el que també ha provocat és que el públic que va al festival és un públic intergeneracional, gent més madura que també veu en el festival altres propostes més novedoses i gent molt jove que buscant, però que també pot veure la tendència que ha tingut el rock en els últims anys. Després de 4 anys del Festival d'Arrancapins, jo crec que estem prou contents en l'Ajuntament de Castelló. Hem anat sempre molt a poc, amb molts pocs recursos, lluitant molt, amb molt de treball. No ha estat la cosa fàcil, però 2019 va significar, jo crec que un punt d'inflexió, va ser un èxit rotund, va superar les nostres expectatives i si al principi ens deien que estàvem un poquet bojos de fer un festival de rock, que el rock no tenia públic, nosaltres podem dir que el rock encara té molt de tiró, encara podem fer moltes coses. Ara és cert que estem en un punt d'impàs, perquè el 2021 serà un any complicat, hem de replantejar-nos moltes coses, hem de veure com podem avançar, però la idea és continuar fent aquest tipus de festival que també és d'entrada lliure. Per ser iniciativa municipal no cobrem entrada, per a poder apropar la música a la gent i la cultura. Molt bé, Imma. Moltíssimes gràcies. I com d'important és el paper dels municipis. Hi ha una representació així de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, perquè és realment en les localitats, en els nostres pobles, on hi ha voluntat política i tenim uns bons tècnics i gestors culturals, com és el cas, tenim també propostes tan interessants com la d'Arrancapins, que acabem d'escoltar, a Castelló. Anem ara cap a Huelva. Vamos a conocer a los lunáticos. David Franco es director de Lunáticos Festival de la Luna Llena. Música, poesia, gastronomia, natura s'uneixen en el meravellós enclau del Ecomuseo Molino Mareal del Pintado de Ayamonte y con un protagonista muy especial que es la luna llena. Eso lo tenemos clarísimo. David Franco, no sé com tenim programat per a l'any que ve el vostre festival. Aparte de esta peculiaridad de la luna llena, ¿qué más nos puedes contar? Hola. Es muy sugerente. Adelante. Hola, buenos días a todos. Antes de nada agradecer la invitación a Trovan y a todo el equipo y poder estar en algo presencial ya es un privilegio, por lo cual agradecido. Bueno, me llamo David Franco, responsable de La Mar Sonora, una empresa de producción musical, Booking Management, y también tenemos una parte de eventos, estamos ubicados en Sevilla, aunque este evento en concreto, el Lunáticos, el Festival de la Luna Llena, se realiza en Ayamonte, justo en la frontera con Portugal, entre Huelva y Portugal, en la esquinita de España. Y bueno, es un evento que se desarrolla
en el que ahora es un ecomuseo de centro de interpretación del hombre y la marisma, que está enclavado en un paraje natural dependiente de la red de espacios naturales de la Junta de Andalucía, y es un antiguo molino mareal que utilizaba las mareas para moler trigo del siglo XVIII, restaurado hace unos 15 años, y que desarrollamos un evento que, como el resto de pocos compañeros que tenemos aquí, lo que queremos es ofrecer una experiencia. Utilizamos la música como reclamo para proponer una noche que hacemos coincidir, como bien ha dicho la compañera, con días de luna llena en verano, en julio o en agosto, depende de los días. No podemos disponer, en este caso, la decisión de la programación no depende de nosotros y es puramente natural. Y bueno, alrededor un poco de ese plato fuerte o de ese elemento más atractivo que suele ser la música, integramos una experiencia en la que el visitante conoce el espacio. Ahora os voy a mostrar que es absolutamente maravilloso. Conoce el centro de interpretación, el ecomuseo. Proponemos una oferta gastronómica que, un poco igual que nuestro compañero del Festival Besos, intentamos que sea absolutamente local. Es una zona de productos conserveros. Y también integramos otras artes, otras disciplinas, como es en este caso la poesía, que es un poco el germen de este proyecto. Y con distintas acciones poéticas. Contamos asiduamente con un colectivo que se llama Poetas del Guadiana, que tiene una red de poetas tanto portugueses como españoles. Un poco todo integrado alrededor de ese gran protagonista que tenemos, que es la luna llena, ¿no? Este evento, uno de los elementos un poco interesantes es realmente el dar a conocer este espacio tan singular que, como suele pasar en otros muchos lugares, ni la gente del lugar lo conocía, ni la mayoría de locales, ¿no? Y en este caso está enfocado también como producto turístico, por llamarlo de alguna manera, como reclamo a todo el visitante de residencial vacacional que como zona de playa de costa pues tienen en verano, ¿no? Y bueno, os muestro un poquito para que veáis un poco la dinámica. Tiene un enfoque un poco para todos los públicos. No es estrictamente familiar, pero contamos con los niños. Creamos ahí contamos también con un espacio infantil que suele estar, que siempre en todas las ediciones ha sido soldado, porque realmente el espacio es muy reducido, no podemos meter a más de 400 personas porque estamos absolutamente rodeados por agua y por marisma. Os muestro un poquito.
Bueno, ahí está un poco el resumen de ediciones anteriores, que bueno, estos últimos años hemos contado con gente interesante como Kiko Veneno, Javier Ruibal, Las Migas y otras propuestas singulares. Y bueno, un poco el resumen es ese, ¿no? La intención de este proyecto es sobre todo el integrar o el crear un ambiente o una experiencia en el que confluyen arte, cultura, gastronomía, medio ambiente y, por supuesto, sobre la premisa de la sostenibilidad, pero sobre un concepto quizás poco utilizado, que es de la sostenibilidad humana. Crear un evento que sea sostenible para nosotros, ¿no? Que es un poco la inquietud que tenemos todos los que estamos en esta mesa, de crear eventos que sean humanos, entre comillas, e integrarlo con ese medio ambiente que es tan necesario. Muchas gracias. Muchísimas gracias y de verdad, qué paisaje más espectacular i quines ganes tenim, no?, de retrobar-nos en aquests ambients amb els nostres amics gaudint de la música, de la poesia en aquest cas, del paisatge, de la cultura i de la història. Anem amb el Carme Sud. Gracias, muchas gracias a Ricardo Blanco desde Huelva, director de Lunáticos, Festival de la Luna Llena. El Carme Sud, que és regidora de Cultura del festival, porta endavant també el festival Sete Sol, Sete Dues, a Tavernes de la Valldigna, un festival multicultural de gran prestigi internacional ja, que va néixer de la col·laboració entre la Toscana, Itàlia i la Toscana italiana, volia dir, i Portugal, de manera que ja és un referent dels països mediterranis perquè porteu 24 anys ja d'edició. Endavant, Carme. Vaja, que tenim el festival, però abans d'això... Sí, en tenim molts, ara parlaré un poc. Bé, moltes gràcies. Gràcies al Troben per apostar en aquests moments per actes presencials i la veritat és que és un goig estar ací. Com bé ha dit Amàlia, soc en Carme Sud, regidora de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, regidora de Cultura i Festes. Per als que no conegueu Tavernes, Tavernes és una localitat situada al sud de València, a la comarca de la Safor Valldigna, i la veritat és que és un enclau fantàstic. Tenim platja, tenim muntanya, tenim uns paratges fantàstics, unes rutes genials, una gran gastronomia i aleshores quina millor manera de donar a conèixer el nostre ric patrimoni cultural, paisatgístic i històric a través de la cultura. La cultura en Tavernes es posa molt en valor i, per exemple, tenim passat, present i futur. Tenim la Cova del Bolomor. Moltes vegades coneguem paisatges o localitats d'altres més llunyanes i després les nostres pròpies no les coneguem. Per exemple, molta gent sap sentir parlar d'Atapuerca i de la Cova del Bolomor en Tavernes de la Valldigna, que la tenim ahir al costat, on van habitar els primers valencians, no ho coneguem. Aleshores, en Tavernes de la Valldigna s'ha apostat per les activitats culturals i sobretot per la música en directe, per donar impuls a un turisme de qualitat i un turisme cultural, que la gent conega el nostre entorn. En Tavernes, a través dels diferents festivals, hem aconseguit que la gent ubique Tavernes en el mapa. Tenim una proposta, va ser un mar de música, perquè, com ha dit Amàlia, tenim el Festivern, tenim l'Iboga, tenim el Mediterrània, que són 3 concerts de molt gran format que organitzen empreses privades, promotors musicals, i aleshores aquests festivals sí que han posat a Tavernes
a fer que la gent coneguera la localitat de la Valldigna. Però l'Ajuntament, des de ja fa molts anys, està apostant també per festivals en més xicotet format, però que tenen unes singularitats i apropen la cultura al públic en general. Són concerts gratuïts que fan que són en més xicotet format, com he dit, però que apropen la música i diferents cultures a la ciutadania i fan que gent any rere any torne perquè tenim un públic molt fidel. El Festival Sete Sois, Sete Luas va néixer al 1993 amb el suport del prestigiós escriptor portuguès José Saramago, Nobel de Literatura en l'any 1998, i clar, quan a Tavernes et proposen formar part de la xarxa de municipis que formen part d'aquest circuit, evidentment avalat per un escriptor com José Saramago, la veritat és que no es va dubtar en ningú moment per acceptar aquest repte. Com he dit, l'Ajuntament de Tavernes forma part de la xarxa des de l'any 1997 i han sigut 24 anys de concerts ininterromputs. Enguany, com a conseqüència de la situació, estàvem patint un poc per veure si el podíem fer o no, però al final vam decidir que sí, en totes les mesures de seguretat, però que no podíem deixar de banda un festival com aquest. El Festival Sete Sois, Sete Luas té, com si diguérem, dos parts. Una en la que es fan concerts amb músics i artistes del País Valencià, i aquests concerts es fan en dos paratges naturals de Tavernes de la Valldigna. També són uns paratges on es fan uns porrats. El primer paratge és el Clot de la Font, que el segon dimecres de juliol es feia un porrat de molta tradició a Tavernes. Aleshores vam intentar incloure concerts del festival per tal que donar a conèixer també artistes tant emergents com ja consolidats del País Valencià. Després, en Sant Llorenç, el 10 d'agost, que ja és el primer concert ja que inicia la sèrie de concerts internacionals, en el paratge de Sant Llorenç també sempre es realitza el porrat i donant-li l'oportunitat que alguns artistes participen en d'esta festa, aconseguim donar a conèixer grups nous. També apostem perquè participen dones, així també li se dona una importància que moltes voltes es queden un poc apartades. Aleshores intentem també que en aquests tipus de concerts hi hagi tant homes com dones, perquè en tenim moltes i de molta qualitat. Després, i aquests dos tipus de concerts són d'artistes locals o del territori valencià. Després, a partir del 11 d'agost, sempre són les mateixes dades. El 10 d'agost és en Sant Llorenç i el 11, 12, 13 i 14 d'agost es realitzen en la platja de Tavernes, en el Parc del Llac, un lloc emblemàtic també de la nostra platja. El festival ha anat també adaptant-se a les necessitats i s'ha obert molt al públic, i durant aquests 4 dies tenim concerts internacionals de grups de països de la Mediterrània o de parla portuguesa, perquè el que pretén el Festival Sete Sois, Sete Luas és un intercanvi cultural i a través de la música, de la gastronomia, del teatre, de la literatura, establir lligams en altres països que, encara que estan llunyans, tenim moltes similituds a nivell cultural, i la veritat que la música és el llenguatge universal que fa que es creen uns lligams importants entre tots els països. Enguany,
Els concerts del Clot de la Font i de Sant Llorenç no es van poder fer en les ubicacions que sempre s'havien fet perquè era molt complicat controlar els aforaments i es van fer totes en el llac i la veritat que la resposta del públic és any rere any molt satisfactòria perquè tenim un públic fidel dels 24 anys que venen ja no només són els turistes que estan en tavernes que venen, sinó de gent ve a posta a tavernes al festival. El festival no és només els concerts que es puguen fer, sinó que també és donar a conèixer la nostra gastronomia, la nostra cultura i que nosaltres coneguem la dels altres països. Per exemple, s'han fet tallers de cuina, han vingut de Cap Verd, d'Eslovènia i s'han fet tallers de cuina per a donar-nos a conèixer la cuina dels altres països. I nosaltres, cuiners de tavernes, hem visitat els altres països, les altres ciutats de la xarxa per tal de donar a conèixer la rica gastronomia, no només de tavernes, sinó de tot el nostre territori. L'any passat vam començar una iniciativa molt interessant que era apropar la música a les residències de gent gran que tenim a tavernes. Va ser fantàstic veure com, encara que no entenien l'idioma, cantaven en francès, portuguès, però la gent en Alzheimer, gent que apenes es manejava quan a través de la música despertàvem les seues emocions i va ser una iniciativa fantàstica que enguany volíem obrir també a totes les famílies, no només a residents, però evidentment no ha pogut ser, però és una cosa que hem de continuar fent perquè la veritat que és molt enriquidor. Com he dit, el Sete Sois Sete Lues és un intercanvi i no és només que vinguen artistes així, sinó exportem els nostres artistes, la nostra cultura i grups de la nostra localitat han anat a altres ciutats per donar a conèixer el nostre saber fer. Aleshores és molt interessant perquè hi ha molta gent que coneix tavernes per aquest festival i pels altres i ve a tavernes i coneix el fantàstic entorn que tenim a la nostra localitat. Enguany ha sigut complicat, però ho hem tirat avant i si voleu més, us poso la web del festival perquè hi ha diferents cèntrums. El festival abarca molt més música, arquitectura, teatre i la veritat que vos recomano perquè necessitaríem potser tota una jornada per parlar del festival i com he dit, en tavernes hem apostat i apostem i continuarem apostant per la cultura. Enguany, seguint la campanya que va posar en marxa la Federació Valenciana de Municipis i Províncies de Ajorna, no canceles, nosaltres des del Departament de Cultura teníem claríssim que tot el que poguérem fer, i així ho hem demostrat, moltes voltes em dient que estava boja per intentar fer aquest tipus d'esdeveniments, però ho teníem molt clar que es tenia que donar suport a un sector cultural que tant ho necessita i no és només que hem fet el Desllunat, que ja porta també 16 edicions, el Son a Baixet, activitats culturals en el mes de setembre, sinó que vam posar en marxa un nou festival que també tenia interès de comentar-vos així. Era una sessió de concerts que vam dir el balcó de la cultura. Els balcons durant el confinament han sigut un espai d'expressió artística, un espai de retrobament en els nostres veïns. El moment d'eixir al balcó era com una via d'escape. Els balcons eren el moment que donava suport a la gent que s'estava deixant la pell per intentar pal·liar la situació i aleshores vam tindre clar que el dia 6 de juny ja van començar en les activitats i vam programar 8 concerts
Evidentment, com el públic era molt reduït, ho van fer en streaming, però la veritat que va ser un verdader regal tant per al públic assistent, un verdader regal per als artistes, sentir els primers aplaudiments en directe, i a mi la veritat que com a regidora de Cultura, que un projecte tan innovador com aquest funcionara i tinguera una resposta tan excel·lent del públic va ser genial. A banda, com les entrades eren gratuïtes, totes, tant en els 7 Sois com en el Balcó de la Cultura, les entrades són gratuïtes. Aleshores, també volíem que tinguera un toc solidari i que la gent poguera fer aportacions a les ONGs que creguera o a les associacions que cregueren, perquè igual que des de l'Ajuntament s'estava donant suport al sector cultural, volíem també que entre totes i tots ajudàrem també aquella gent que més ho necessitava. La veritat és que ha sigut un verdader èxit i que espere que tot això passi, però que el balcó continua sent un espai d'expressió. Simplement em queda dir que la cultura és segura, la cultura és necessària i imprescindible i que entre totes i tots hem de cuidar la cultura, cuidar a qui la fa i que més pront que tard els únics contagis que parlem siguin contagis d'emocions. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Encar. Tavernes de la Valldigna com un centre neuràlgic de l'activitat musical així al territori valencià, sense cap dubte, i fem nostres aquests lemes de la cultura segura, la cultura necessària, i que l'hem de posar com l'epicentre de les nostres vides, perquè també genera economia i perquè també ens salva, no ens oblidem d'ella, i a tots els professionals que la fan. Anem a l'última proposta de Festival Singular, amb Juanjo Clausell, que és director artístic de la Mar de Cultures, i Sergi Alejos, que és el director de l'Associació Cultural i Mediambiental Arrels, de Xilxes. La Mar de Cultures és un nou projecte turístic a través de la música en l'estiu per a les comarques del nord, per així per les comarques de Castelló, i ofereix propostes sonores d'arrel mediterrània en xicotet format i en espais culturals dedicats principalment a la lectura, com són les biblioteques. Però per això està així Sergi Alejos, per a que ens ho expliqui. Endavant, Sergi. Segonet. De seguida, després, vos donarem pas a vosaltres si voleu intervindre, interactuar amb els nostres ponents. I, per cert, aprofite per a saludar a Begoña Puertoras, que és la directora del Festival Pirineus Sur a Huesca, un dels festivals referencials internacional de les cultures Pirineus Sur. No ha confirmat encara en quines dates tornarà a la localitat Lanuza, a Huesca, amb la seva habitual programació, que recollirà grans noms de la talla de Waterboys o Andrés Calamaro. Esperem que es recupere Begoña, que no ha pogut estar així amb nosaltres. Tenim festivals singulars d'ací, del territori valencià, i per descomptat mirem cap a fora, mirem cap a Huelva, mirem cap a Pirineus Sur, i ara tornem així a casa nostra. Sergi. Bueno, molt bon dia i moltes gràcies. A Amàlia, volia donar també les gràcies a la Fira Trobam, en un any tan complicat com aquest i encara ser capaç de continuar tirant endavant i fer una fira com és la d'este any, tant de contingut i tan potent com els anys anteriors, és molt important fer aquesta menció. I també volia aprofitar l'ocasió per donar les gràcies al Patronat de Turisme de la Diputació de Castelló, així com als ajuntaments de Torreblanca, Almassora i Almenara. Som una associació jove que vol convertir-se en un instrument per a donar eixida a les inquietuds no només nostres, sinó a través d'una cohesió del teixit associatiu a nivell provincial. Apostem per una societat diversa i igualitària, pretenem contribuir a la cohesió del teixit associatiu, divulguem el patrimoni cultural, el mediambiental i la biodiversitat i apostem per una col·laboració tant amb els ens públics com amb els ens privats. El projecte de major envergadura que hem aconseguit en aquest primer any que tenim de vida és precisament el que avui presentem, la Mar de Cultures. La Mar de Cultures és un cicle de concerts de xicotet format realitzat en biblioteques d'estiu, així com en centres d'interpretació ambiental.
i que va destinat als nostres veïns i veïnes i també als turistes, ja que cada vegada nosaltres considerem que és així, després de l'estudi que hem fet per ahir i que considerem que és molt compartida, cada vegada més els turistes, sobretot els turistes de l'estat espanyol, busquen un turisme del que d'alguna manera se puguen veure, reconèixer les característiques, els costums dels llocs que visiten i en aquest sentit també formar part de les experiències que ells se puguen produir. També la Mar de Cultures vol ser un element diferenciador respecte a altres tipus d'activitats, ja que volem d'alguna manera cohesionar aquests espais culturals en les propostes musicals, en les propostes culturals del Xicotet Format. Consisteix en programar minigires de 4 o 5 dies seguits, cada vegada en una de les seus, en cada municipi, en el que en aquestes minigires la formació musical que participa cada dia tindrà una actuació en cadascun d'estos espais. Al ser en xicotet format no existeix cap problema en el sentit de que pugui veure's com a repetitiva en el territori, perquè al ser en xicotet format són un aforament prou limitat, i així el que estem aconseguint també és que aquestes formacions musicals puguen tindre una continuïtat en el tema de les actuacions que puguen dur a terme, formant aquesta minigira. Al poder oferir aquests concerts de manera seguida, amb moltíssima organització, el que aconseguim també és que cada setmana siga un grup o una formació la que duga a terme aquesta minigira. També aconseguim una important reducció dels costos, sense que afecte el més mínim a la dignificació i la remuneració pel treball dut a terme. Això també cal important dir-ho. I al mateix temps, aquestes característiques se repliquen no només en la formació que participa, sinó en tota l'organització i tot el que es mou al voltant d'un concert i que els d'així som totes i tots coneixedors. I així aconseguim també aquesta sostenibilitat financera. Valors directes que té aquest projecte de la Mar de Cultures. Tenim una economia circular. En la mesura del possible, tots els nostres proveïdors i professionals tenen una distància aproximadament respecte al centre de la província d'uns 30 quilòmetres. Aleshores hem treballat sempre en xicotets empresaris i autònoms i també seguir uns criteris d'economia del bé comú. També hem buscat una compatibilitat amb les diferents propostes turístiques o culturals, etc., que puguen tindre els municipis on estan aquestes seus, estudiant els calendaris i adaptant el dia en què el festival se va dur a terme en el seu municipi, el cicle va tindre aquesta cabuda, per a garantir que és totalment compatible amb les propostes municipals, tant siguin públiques com privades, garantint així no sols la passió, sinó aquesta suma en quant al resultat final. I en valors indirectes cal destacar que des del punt de vista turístic s'augmenta el consum en els serveis de restauració i hostelers, no només únicament per el tema de tots els professionals que participen en la proposta, que han de fer ús de les instal·lacions cada vegada que està durant a terme aquestes minigires, durant les setmanes que dura el projecte, sinó també els propis usuaris, el propi públic, que una vegada terminat aquesta proposta musical, tenen la possibilitat d'acabar de gaudir d'una experiència completa i que en moltes ocasions el que fa és consumir fent ús dels bars i els restaurants. Quin ha sigut el resultat d'aquesta primera edició? El primer de tot és que en el context de pandèmia del que estem podem afirmar que la cultura és segura. Això és el primer de tot. La Mar de Cultures ha tingut una repercussió en premsa de més de 43 incides en premsa, 4 en ràdios, 2 d'elles a nivell de País Valencià i algunes televisions comarcals. També hem aconseguit que els noms dels pobles que han participat, així com la Diputació de Castelló a través del seu patronat, estiguen durant tot el mes que ha durat la proposta, estiguen en els mitjans de comunicació convencionals. Hem aconseguit tenir una repercussió en xarxes socials superior a 50.000 perfils de Facebook. També hem donat suport al sector musical de la província de Castelló. Hem ocupat els espais culturals que en moments en els que estaven en desús, fora d'horaris, i que estaven, potser en algun moment, per ser estiu, no acaben de tindre tota aquesta projecció i aquesta activitat que podien tindre, els hem dotat de més contingut addicional i complementari. I hem promocionat i fomentat el consum de cultura. En aquest cas, la música creada al territori amb components plenament identificables que formen part de la nostra cultura, de la cultura mediterrània.
En quant a aquest és el futur que tenim per a la Mar de Cultures, la idea és que no siguin no només concerts, és la peça clau i fonamental, però volem que tinga un contingut addicional en quant a conferències, el poder tindre cinefòrums, xerrades, etc. És la intenció també de buscar una diversificació durant tot l'any i no centrar únicament la proposta a l'estiu, que és el plat fort, però volem dotar-la d'un major contingut. També un dels nostres objectius seria el poder contribuir a la vertebració del territori a través de la cultura i del turisme. I som ambiciosos, és una primera edició i estem a tope. Tenim la intenció de poder, a mig termini, el poder convertir, arribar a tot el territori valencià i poder vertebrar aquesta proposta a nivell de tot el País Valencià. Ara donaré pas al meu company Juanjo Clausell, que ens donarà 4 pinzellades més concretes de lo que és la proposta que veu l'usuari, que veu el públic, perquè jo he centrat més en el que no es veu, si no escarbés una miqueta, però que són aquesta sèrie d'elements que el fem diferenciador, que creiem que fa un projecte diferenciador. Bueno, sí, hola. Bueno, sí, gràcies. se t'escolta, Juanjo. Vale, gràcies, Sergi. No res, un poc parlar un poc del perfil dels artistes en els que hem comptat en aquesta primera edició i un poc el perfil del que podem continuar tenint en edicions futures. Estem parlant d'un cartell que a nivell artístic gira entorn a la cultura mediterrània, sempre entesa com aquesta confluència entre cultures diverses. Parlem també d'artistes d'una gran qualitat, de repertori propi o de revisions pròpies i personals de repertori tradicional. Té una proximitat amb el format acústic per el tema que facilita l'adaptació de les diferents formacions als diferents espais, però no és una regla, diguem, exclusiva. Vull dir, també contemplem per a futures edicions comptar amb propostes menys acústiques, però igualment de format reduït. Alguna coseta més respecte a una vessant contemporània dels artistes participants, d'alguna manera també experimental amb les propostes que ofereixen. I tot això ens va conduït a que repercutisca en una varietat de cara a l'espectador que acudís als concerts. És a dir, un espectador que tria un municipi, ja siga per cercania, per a poder gaudir de les activitats, o sigui, de les diferents actuacions, doncs una setmana pot veure un concert i no esperar que a la setmana següent va veure exactament el mateix. És com dir, donar una garantia de que va veure alguna cosa d'una qualitat artística més que contrastada, però no va repetir el mateix concert. D'aquesta manera també, diguem, sorprendre a l'espectador, però garantir aquestes premisses que barallem al llarg de tota la programació. És a dir, que siga variada, però que siguin propostes creatives i que assumisquen riscos creatius en aquest aspecte. Parlem un poc de lo que ha sigut esta edició, en la que hem comptat amb 3 artistes. Els 3 artistes locals. Hem tingut a Xiomara Abello, acompanyada del guitarrista Toni Porcar. En una altra setmana hem tingut a Ramon Godes, acompanyat del contrabaixista Alejandro Rollo, i per últim ha tancat la programació el trio Udiva. Ens ha resultat més fàcil per a dur a terme aquesta primera edició, que tota plena d'incerteses i que se va confirmar la resolució del Patronat de Turisme de la Diputació de Castelló, que és al final qui ha ficat, que ho ha fet possible amb la dotació econòmica. Doncs va arribar molt tard en l'aspecte que no donava temps per a gestionar una gira com la que teníem prevista en diferents espais i en diferents artistes. Aleshores, la primera premissa va ser buscar artistes de Castelló, per suposat que
que compliren totes aquestes premisses que a nivell artístic he comentat, i també com una mena de recolzar i empoderar la cultura local, no? D'artistes que portaven temps sense fer actuacions. El cas de Xiomara sí que és veritat que ja ha tingut més oportunitats i ha actuat durant l'estiu a Castelló, per exemple, el cicle Nets al claustre, però els altres artistes, sense anar més lluny, el cas de Ramon Godes, ell em comentava que des de juny de 2019 no feia una actuació, que a més va ser a Madrid, de manera que estem parlant d'artistes que no tenien massa possibilitat d'actuar a la província de Castelló en els últims mesos i en concret no participar d'actuacions que vingueren de mà d'administracions. I en aquest aspecte s'ha conformat el calendari amb aquests 3 artistes que he anomenat i en els municipis de Torreblanca, Almassora i Almenara. De manera que el calendari s'ha organitzat a raó d'una setmana per a cada un dels artistes. És a dir, vam començar l'última setmana d'agost amb l'actuació de Xiomara Bello i ella va actuar dimarts a Torreblanca, dimecres a Almassora i dijous a Almenara. La setmana següent els espais es repetien, també dimarts, dimecres i dijous, amb un segon grup, que era el cas de Ramon Godes. I la tercera setmana, que ja estàvem en la segona quinzena de setembre, vam repetir aquests 3 espais amb el trio Udiva. Com ha comentat també el meu company Sergi, la idea que té el festival, i ojalà poguera ser, és ampliar els dies i també els espais, és a dir, poder vertebrar de la manera que hem fet el territori de la costa de Castelló entre Torreblanca i Almenara, doncs ens agradaria poder accedir un poc més al nord, Vinaròs, Benicarló, poder baixar més al sud, inclús entrar en la província de València. I aquestes són idees de futur en les que tindrem que treballar i treballar prou per aconseguir-ho, suposo. I ara, si no vos importa, vos mostrem un xicotet vídeo que ve a ser molt semblant a les fotografies que heu estat veient, però un vídeo amb música de Xiomara que hem preparat per a que pugueu veure un poc com s'ha desenvolupat aquesta primera edició. I això és tot per la nostra part i moltíssimes gràcies per donar-nos aquesta oportunitat. Doncs moltíssimes gràcies. La Mar de Cultures és l'última proposta que fem en este pitching col·lectiu on coneixem aquests projectes singulars que van més enllà de la música. En aquesta última proposta hem vist com l'empoderament de la cultura local i comarcal es fa realitat i tant de bo que vos escampeu més pel nostre territori, per la part nord, i que això es copiara a totes les comarques centrals i a les comarques del sud, d'alguna manera. Hem conegut el Festival Besos de València, el Vida Festival de Vilanova i la Geltrú, també l'Arrancapins de Castelló, el
el Sete Soi Sete Luas de Tavernes de la Valldigna i la Mar de Cultures d'ací de les comarques del nord. Voleu intervindre, voleu interactuar amb els nostres ponents? Teniu alguna reflexió, alguna opinió? Tenim uns 10 minutets només. Si voleu intervindre, alceu la mà, que vos passem el micròfon sense fils i interveniu sense cap tipus de problema. El que hem vist en aquestes propostes és que són diverses, entre elles, amb les seues peculiaritats, però sí que hi ha alguns punts en comú, com posar en valor els elements culturals més pròxims, el paisatge, el patrimoni cultural propi, la gastronomia, la fusió amb altres disciplines artístiques. Jo em pregunto si la indústria musical pot ser, de fet ja ho és, un reclam molt potent per al nostre turisme i també a l'inrevés, si la indústria musical, és a dir, sabem que tenim una cita musical i anem allí de turisme. Això pot ser un reclam claríssim, o pots topetar-te amb ell de manera casual i quedar-te amb aquesta cita, i de quina manera també hi ha molta iniciativa pública a través dels ajuntaments i iniciativa privada, com acabem de comprovar ara, de quina manera es pot fusionar la iniciativa privada i pública i cara a la pandèmia, en aquesta crisi sanitària que no sabem quan durarà i esperem que per a l'estiu tinguem una vida més o menys normal, com plantegeu vosaltres la vostra activitat en les diferents propostes de festival? Són molts punts que m'agradaria que agafareu. Qui vol parlar, així d'entrada? Jorge, potser, tu que has començat, fer alguna reflexió sobre el turisme y la música amb estos proyectos singulares? Sí. A ver, realmente en cuanto a turismo, en nuestro caso concreto, en el Festival Besos, sí que es cierto que nuestro público, nuestro target no es atraer un turismo de fuera y nos centramos más en el público de aquí de Valencia ciudad. Lo que sí que pretendemos de alguna manera, como sí que he comentado, es reproducir este festival en otros municipios. Entonces, de esta manera, no hacer que la gente venga a nuestro festival de fuera, sino al contrario, llevar nuestro festival a los municipios. Eso por un lado. Lo que sí que quería hacer hincapié en otra de las cosas que has comentado, en el tema de pues eso, de cómo los organismos públicos tienen que colaborar y más en la situación en la que estamos. En nuestro caso, por ejemplo, el Festival Besos es un festival gratuito. Al principio nos planteamos muy seriamente, y aún no lo seguimos planteando, si tenemos que hacer el festival con entrada o gratuito. Hemos decidido seguir la línea de hacerlo gratuito. Y entonces pues dependemos de dos fuentes de ingresos importantes. Una, patrocinios y lo que podamos conseguir en cuanto a la autogestión de las barras o de la gastronomía del festival, y dos, de las ayudas públicas. Entonces yo creo que los organismos públicos apostaban por la cultura. También es cierto que creo que tenían que haber apostado más, y creo que van a tener que apostar más, porque claro, el reguero de sangre que ha dejado el COVID en la cultura y en el mundo cultural es horrible, y creo que se ha dejado un poco de lado, y creo que los organismos públicos tienen que mirar hacia aquí, y ya tienen que haber hecho más y tendrán que apostar más por la cultura. ¿El Festival Besos cuántas ediciones porta? Llevamos 3 ediciones en 4 años, 3 ediciones. La cuarta iba a ser, como he dicho, en mayo, este mayo pasado, pero bueno, será ya el año que viene en octubre. Lo que sí que vamos a hacer es una edición especial reducida online, pero más de la parte profesional. Vamos a juntar a diferentes agentes del sector para hacer unas charlas online, pero con público hasta el año que viene, o bueno, cuando se nos permita, la verdad. I el modelo de Huelva, David Franco, el Festival de la Luna Llena, on barregem la poesia, el paisatge, el patrimoni històric i un entorn fantàstic. ¿Cómo es ahí la colaboración público-privada? Bueno, inevitablemente tenemos que convivir con las instituciones públicas, ya que los espacios son públicos y en este caso, además, en un entorno natural que depende de una administración tan sensible como es el medio ambiente, ¿no? En este caso, la
la Red de Espacios Naturales de Andalucía, que en ese sentido puedo decir que hay un pequeño lastre, ¿no? Porque no están acostumbrados a meter un evento que tenga un impacto que ellos pueden entender como negativo, que es una de las funciones, del empeño más grande que hemos tenido estos años ha sido hacer ver que la actividad se integra perfectamente en el entorno, ¿no? Que es una de las... La actividad turística no va en contra del cuidado del medio ambiente. Exactamente, ¿no? O sea, una prioridad absoluta desde el minuto 1 cuando enfocamos el proyecto es integrar la propuesta en el entorno natural en el que se va a desarrollar, en todos los aspectos. La palabra sostenibilidad nosotros la tenemos antes de empezar, ¿no? No es parte del objetivo, está ya dentro de la propia esencia, ¿no? Y en ese sentido ha sido una actitud positiva porque un encuentro positivo porque realmente es posible imbricar espacios naturales sensibles con propuestas culturales que atienden a esa sensibilidad, ¿no? Y realmente ha sido una experiencia positiva por los dos lados, ¿no? Porque las propias instituciones medioambientales que ahora son muy sensibles y son muy estrictas y con toda la razón, por otro lado, ¿no? Con la defensa del patrimonio natural, pues también están un poco aprendiendo, por lo menos en nuestro caso tenemos la sensación de que están aprendiendo de que es viable esa colaboración, ¿no? O ese maridaje entre cultura y naturaleza y creo que es muy positivo en las dos direcciones, ¿no? Por un lado, nosotros aprender a integrar la cultura en ese espacio y, por otro lado, que el espacio natural nos afecte también a nosotros, ¿no? Nuestra cultura. El Festival de la Luna Llena, allí en Huelva, ¿cuántos años lleva? Pues esto empezó con una iniciativa, inicialmente era solo de poesía, hace casi 8 años, pero en este formato era una pequeña reunión de poetas, en este caso de formato ya mucho más amplio, integramos la música, la gastronomía. Este año iba a ser la 4ª edición también, llevamos 3 realizadas y bueno, poco ya. Al principio nos costó un poco precisamente por esa relación con las instituciones medioambientales que se asustaron un poco después de la primera edición, no porque fuera algo distinto de lo que hemos venido desarrollando, porque ya desde el primer momento ya digo que es como una prioridad, sino porque hay mucha sensibilidad, ¿no? Pero después de las siguientes ediciones que hemos tenido alrededor, la verdad es que hay una comunión bastante importante y esperamos seguir desarrollándolo si las condiciones lo permiten. Estava pensant que potser el Festival Sete Sois, Sete Luas siga el més veterà, no? 24 anys. Com es fa això? Perquè també Tavernes de la Valldigna, ho comentàvem, té moltes ofertes i molts festivals diferents. Al final sí que resulta que serà un reclam turístic, en el cas de Tavernes de la Valldigna, clarament, i amb festivals molt consolidats i a més a nivell internacional, un reclam internacional, no? En el cas de Sete Sois, Sete Luas, amb la música del Mediterrani. Sí, com he dit abans, el Festival Sete Sois, Sete Luas són 24 edicions en la d'aquest estiu i la veritat que ja tenim un públic fidel que reserva aquestes dates per a vindre a Tavernes. Com es fa per a consolidar una marca? En aquest sentit, perquè 24 anys són molts ja. Molt de treball, molt d'esforç i apostant per la cultura. Moltes vegades la gent, evidentment, este festival és en recursos propis, en diners públics de la partida de... És subvenció pública, és a dir, inversió pública 100%. Sí. Aleshores, és apostar per la cultura i cultura de qualitat. No són grups coneguts, no són grups comercials, però la gent descobreix una qualitat musical que fa que torni any rere any. A més, inclús els artistes que venen, arribar a Tavernes, veure les muntanyes, veure que tens la platja al costat, han tornat anys següents com a turistes
Aleshores, sí que és interessant mantindre, perquè l'impacte econòmic que té tant en la platja com en el poble és molt important. Gent ve al festival, o els de més gran format pot ser que més festa durant aquests dies, però després tornen a tavernes perquè han vist l'entorn i han dit torne perquè m'agrada. Aleshores és important, però no n'hi ha una vareta màgica de dir que una cosa funciona, és el treball, la constància i apostar per la cultura. En el cas del Vida Festival, la Vilanova i la Geltrú, Estefania Pérez, la marca també està consolidada. Quantes edicions portem? Hem fet 6 edicions i aquesta seria la 7ª. És un festival que podem dir que està ja consolidat, ja no sols a nivell nacional, sinó també internacional, perquè tenim públic de tota Europa, inclús ens consta que d'algunes altres parts dels Estats Units i tal també venen. I el moviment que genera en el poble, en la comarca, moviment econòmic. Clar, Vilanova té una oferta hotelera prou reduïda, però comptem amb poblacions com Sitges, la proximitat amb Barcelona, els convenis que fem amb Renfe, amb Montbus i amb altres xarxes de transport perquè tothom que vinga puga tindre un lloc on dormir i carregar piles pel dia següent. La veritat és que està molt ben ubicat i això ho tenim prou ben resolt. L'impacte econòmic al municipi i a tota la comarca, hem fet estudis i supera els 4 milions d'euros, per tant, jo crec que ja és un festival prou consolidat. Les últimes reflexions ja venen de les comarques del nord, tant per part de la localitat on ens trobem, Castelló de la Plana, amb Imma Beneito i la Mar de Cultures. Sergi, podeu tancar vosaltres aquesta última reflexió de la importància que té la territorialització en la marca turística, en la marca cultural. Igual queda un poc així lleuger dir marca turística, però estem parlant un poc d'això, de com la cultura i l'expressió musical pot arribar a tindre una marca, una factura determinada i que la gent se senta animada a descobrir-ho i anar-hi. Sí, en la que és Arrancapins nosaltres també vam aprofitar, el vam plantejar que es fera en juliol també aprofitant i el grau per l'afluència de gent, perquè era l'època de tot l'any que hi havia més afluència de gent, tant local com turística. I per tant teníem allí un públic potencial per a poder acudir per anar al festival. Sí que és cert que no busquem tant una marca turística, sinó més bé una marca cultural. De cultura. Sí, no ens centrem tant en la marca turística. Evidentment, fer un festival i que se consolide ajuda al turisme, perquè n'hi ha gent que va especialment a veure al Grau o a Castelló per anar al festival, però també volíem fugir un poquet de lo que eren els grans festivals turístics com el FIB, l'Arenal, que també estan en la zona. Sí, però també estem parlant d'un turisme, encara que siga del veïnatge, un turisme interior, no? Un turisme de proximitat, per dir-ho així. El consum de cultura al final és turisme o consum? Sí. És turisme, però no és un turisme de masses, no és un gran turisme, és un turisme més sostenible, més menut. Molt bé, per això esteu així vosaltres, per a mostrar aquesta classe de projectes singulars que van molt més enllà de la música, com la Mar de Cultures. Sí, en el nostre cas el que volem és la cerca de nous recursos turístics, clarament, o sigui, d'una manera molt clara, perquè creiem que hi ha un espai, tenim, com s'ha comentat, en el target dels grans esdeveniments, però nosaltres apostem per altres recursos turístics que siguin més de proximitat, més de generar una experiència, que puguen ser un recurs familiar i que cada vegada són més demandats per la societat. En aquest sentit sí que apostem pel xicotet format, creiem que té molta cabuda, molt de recorregut, evidentment, i sí que vinculem directament aquest turisme amb el turisme que volem que sigui, que és un turisme en una cultura sostenible. Aleshores, vinculem aquests 3 termes. De fet, una de les seus, com s'ha vist en la projecció, està dins d'un parc natural. Això no es val a dir, això està fet ja en una intenció
que és que moltes vegades les propostes vincular la música directament en el medi ambient pot costar una miqueta, però nosaltres el que volem és donar aquest coneixement, aquest reconeixement també per als propis veïns i veïns, com comentaves ja en un turisme com si diguem més interior, no? I és el fet que els espais culturals, les biblioteques, una paraula que jo gaste molt, no? És que no simplement és un magatzem de llibres, és molt més enllà, va molt més enllà com a centre cultural, i hem de ser capaços de generar una sèrie de propostes que siguin satelitals i que ajuden a dinamitzar-ho. I això, que és el xicotet format, una cosa que estem molt acostumats els valencians i les valencianes, no? Gestionar el xicotet, hem de ser capaços de ficar-lo en valor i que siga un recurs, insisteixo, totalment compatible amb la resta que pot tenir el territori, que puga servir com a atractiu per als turistes, ja siguin interns, o sigui dels propis municipis o localitats o comarques, com que puga formar part ens agradaria que en un futur pogueren ser els propis, poder dur-lo a la Fira de Turisme i poder dur-lo també als operadors perquè d'alguna manera digueren en les comarques del nord, en les comarques de Castelló, s'estan produint, a més de tota l'oferta que s'ha comentat així, altres models que poden ser els que decanten si volem assistir a aquestes localitats o no, o que es descobrisquen altres propostes que poden oferir aquests espais. Molt bé, ja arribem al final. Moltíssimes gràcies als ponents. Hem tingut així una mostra, unes quantes pinzellades de les característiques que diferencien a totes aquestes propostes, el Festival Besos, el Vida Festival, l'Arrancapins, el Festival de la Lluna Llena, està també el Sete Soy, Sete Luas, la Mar de Cultures, que són propostes que van molt més enllà de la música, que aposten des de lo local cap a lo global, per dir-ho així, potenciant el patrimoni, el paisatge, la gastronomia, etc. I són propostes que en definitiva ens fan més feliços a totes i a tots. Esperem que aquest estiu, perquè tots els festivals, totes les propostes són en estiu, en aquest cas. No sé si s'hauria de plantejar també la possibilitat de canviar d'estacions, desestacionalitzar això. Així d'entrada no ho veieu possible, no és efectiu, ¿o sí? No, nosotros justo por eso hacemos el festival en mayo. Ajá, primavera, sí, es verdad. Nosotros ponemos que mitad mayo, 1 de junio empieza la temporada festivalera, entonces nosotros nos planteamos esto y lo hacemos el primer fin de semana de mayo, para un poco huir de esto. Muy bien. Lo que pasa que ahora, como lo que he comentado, ahora lo hemos pasado a octubre, pero también salimos un poco de esto, más que nada porque como es en la ciudad, en verano la gente viene a festivales continuamente, és un poco la idea esa. Bueno, anem a deixar-ho així, seguirem per descomptat a través de les pàgines web de l'activitat que tenen les xarxes socials, totes aquestes propostes de qualitat de turisme sostenible a través de la cultura. I la sostenibilitat no és una paraula baladí, no la diuen de vegades, és un concepte que realment aquestes persones que estan així s'ho treballen de veres. Moltíssimes gràcies, enhorabona pel vostre treball, molta força davant la crisi sanitària i que els organismes públics efectivament es mullen més encara en les iniciatives culturals i més si són privades. Bé, insistim en que aquesta activitat està dins del marc, en aquesta ronda de presentacions de projectes, del turisme i indústria musical, les jornades TIM, que naixen d'un conveni de col·laboració amb Turisme Comunitat Valenciana i l'Associació de Promotors Musicals Música Pro CB, i també comptar amb la col·laboració, com no, de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Es va fer ja l'any passat la primera edició de les jornades TIM i enguany es farà la segona al Palau de les Arts de València, a l'Auditori, els dies 17 i 18 de desembre. Bé, companys, companyes, seguiu en la Fira Trobam Pro Weekend, en la 8a edició. Salut, música i ja sabeu que la cultura és segura. Gràcies.